L'Escola de Música Lluís Cullell va, bueno, ja fa 30 anys que es va començar, de fet va començar una mica abans, però les classes es feien a classes particulars, a cases. I llavors l'any 82 és quan van aconseguir, bueno, un acord amb l'Ajuntament que ens van deixar un local. I de fet era aquest local de Can Serra, però després es va, que vam estar a diferents llocs i hem tornat aquí. Això va sortir de la Coral. De fet, era una escola de música que va començar a la Coral cardedeuenca. I després, uns anys, un cantaire de la Coral, que era el Lluís Cullell, va morir i van decidir que, com ell havia sigut bastant important en el fet de començar l'escola, doncs van decidir posar el nom de l'escola Lluís Cullell. Va seguir sent de la Coral cardedeuenca fins a l'any 92, que es van separar perquè era una mica difícil per a la Coral portar l'escola i al final es va decidir separar. Llavors es va formar una cooperativa que han sigut ja des de llavors cooperativa fins ara. Ara que estem fent 30 anys, tenim moltes ganes de celebrar, perquè ja són bastants anys que jo personalment porto aquí, no 30 anys, però quasi, i el professor, per exemple, el professor de guitarra ja porta també quasi 30 anys, quasi des del principi. Llavors tenim ganes de fer coses. Una activitat que ens fa molta il·lusió és el concert i trobada d'exalumnes, que estem fent una crida a veure si podem arribar a tots els exalumnes, que són més de 1.000. Pensem, encara hem d'acabar de saber exactament quants són els que han passat per l'escola, però són més de 1.000 i esperem arribar a tots i a veure qui s'anima a venir a tocar el concert, que hi ha bastants que s'han dedicat a la música i bastants que també no és que siguin professionals, però segueixen tocant. I llavors podem fer un concert bastant guapo i ens fa il·lusió. Això serà el 3 de març. També més endavant, cap a l'abril, un concert de professors, que encara no sabem on es farà ni no tenim la data encara. I a part d'això són els concerts que ara d'aquí a 15 dies tenim el concert de Nadal, que farem especial, diferent. I després final de curs també farem un concert ben diferent. Estem intentant sempre introduir innovacions en la manera d'ensenyar la música. Ara també hem començat aquest any a ser centre examinador dels exàmens Trinity de música, que això dona una oportunitat als que vulguin tenir una mica de certificat del que van fent, doncs de fer un examen. Intentar animar a la màxima quantitat de gent possible a fer música i a gaudir la música tot el que es pugui.